perquè eren els únics mitjans de vida que hi havia a l'Alcora. Hi havia dos fàbriques, una de toalles i una d'azulejos. I és que no podien col·locar-se les toalles, se col·locaven a l'azulejos perquè era l'únic mitjà de vida que hi havia. Vaig poder treballar als 13 anys, perquè entonces, com no se podia menjar, pues, els pares en seguida se van posar a treballar. I després anava pues, a la fàbrica pues, a portar olla i tot això. I als 14 anys me vaig canviar d'una altra fàbrica, a Sanchis. Entonces, pues, a dependre, me van ensenyar a dependre i com no teníem l'edat que eren als 16 anys, pues, venir l'inspector i venir l'encarregat de l'empresa i mos fer, aneu fent, que avui no podeu treballar, que està l'inspector ahí. I només fem aquell dia festa, però demà hem de fregar el puesto. I posem el taulellet, fem el taulellet d'una premsa. El posem de xiquets tal, a una sala perquè se secare. I quan està sec, el posem dins del forn moruno. I el covien en llinya malea, en gilagues, rames de pi i tot, i està 7 dies coent en el forn. 7. I després passava un home, el traien a mà quan se gelava el forn. Quan se gelava. Una vegada se gelava el forn, pues el traiem. I n'hi havia un home, o dos homes, que el tocaven en una pedreta. I si el taulellet estava sano, entonces passava al pintador. El pintador, un home, pues, li tirava el vernís en la mà i el posaven a la màquina. I allí les dones pues, anaven replegant-lo. I pues, després passava per un altre forn i arrastre i eixia el fi. I després el tenien que mirar si tenia algun defecte i de tots els trossets que fan el costava pel mercat almenys un mes un taulellet. Un mes a un taulellet pel mercat. Entonces el traia. I ara, conforme estan treballant en les empreses, el fan ara, el fan en este moment i alhora ja és pel mercat. Home, m'agradava pues, si com érem xiquets i no n'hi havia diners, però l'únic que volíem veure si podíem agarrar els pares donar-nos alguna perra per passar el diumenge. Jo treballava al pintador, em feien el vernís que pintaven el taulell, 15 anys. I a quina edat te va retirar o jubilar? 10 anys, estava allà. Me vaig 10 anys, pues, si me vaig entrar als 50... Bueno, me vaig eixir de la fàbrica als 60, al 61 que me vaig casar. Jo he conegut, quan se feia casa a mà, ara que està tot modernitzat, ho he conegut tot. Jo pues, el vaig prendre a l'ofici, practicant-lo en la fàbrica, l'encarregat, mos dir el que tenien que fer. No prenies de ningú, te diuen, banya el taulellet, i el banyaves. Això va ser el primer que vaig veure. El banyaves i el donaves al que feia això perquè l'envernissara i és tot, que era tot al mà entonces. Primer el banyaves, després l'envernissaven, i després les xiques que anaven darrere el limpiaven, i d'ahí l'enviaven, posaven cadiretes, i les cadiretes te l'emportaven al secador, i del secador anava al forn de passatges, i del forn de passatges tant l'almacén i diferents tries, primera, segona i tercera, i després els camions al destino del taulellet. Vale, mestre, ai, Lorena. En aquell temps no n'hi havia... No hi havia costura ni res, no anava. Si volies anar a costura, anaves. I si no volies anar a costura, no anaves. Això és la de avui anaves i demà si volies no anaves a l'escola. I quan va vindre el temps, a veure si podies anar a col·locar-te perquè anaves buscant, entonces va ser quan te vas a col·locar a l'empresa. No, quan te poses, pues te pares pesar, però després ja les mans, taulellet,
anaves a taulera allà, fes un carrillet, ja, carrillet, se l'emportaven. Pesar no tens. Quantes hores? De les 6 fins a les 6 de l'espà, o les 8, per les 8, de 6 a 8 del matí, que eren 10 hores. I els festius també treballaves fins a migdia. El dia del rotllo treballaves. El dia del doble no, però el dijous sant treballaves, el dia de sant treballaves. Havies de fer taulell, per la demanda que hi havia. Tots hi havia molta demanda. I havies de fer el taulell que hi havia. Com? Ah, el salari era poc. Pues potser vinen a cobrar els dissabtes, Sí. pues 200 pessetes. Cobraves. Que en 48 hores a la setmana, 200 pessetes. El jornal base, que entonces el jornal base Menos. era això. Menos. Llevant. Però bueno. Unos 200 Jo 122 no guanyava a la setmana. 122 pessetes. Però vosaltres les dones cobreu menys que vosaltres. Les dones. Pues lo que diu l'abuela, lo que donaven pues, a casa i content. El que passa que a l'any vos donaven 3 pagues extraordinaris, que ara no els donen. I entonces mos donaven a juliol, a Nadal i a principis de mes. 3 pagues que ara no les donen. Ara ho han ajuntat al sueldo que ara guanya la persona que treballa. Doncs nosaltres ens donaven a l'any 3 pagues. Els homes, entonces, está el peor ordinari, oficial de primera, oficial de segona i oficial de tercera. El que carregava els fons morunos, ese era de primera, especialitzat en primera. Ara no sé les categories que n'hi ha, però entonces anem per categories. Que quan entreu a treballar era peó ordinari, un peó. I després tant com anàvem pujant, i un home que feia coses més especialitzades, pues entonces aquest home era de primera, com carregant el forn moruno. I quan estava a la nit, estava després, pues, en el pintador, el que tirava el vernís al taulellet, això també està especialitzat. Això també... Cobra bé. Això se distinguien més en el jornal. El jornal era una miqueta més alt. Això. Està bueno, sí que n'hi ha més perill. Jo, com era xiquet, no tenia perill més que caure a escales avall, perquè tenies que córrer. Però una vegada me van donar la premsa, entonces pues sí que tenia perill, perquè entonces ha hagut home que li ha tallat els dits, perquè com tenies que agarrar la paleta i amplir per fer el taulell, pues n'hi ha tio que tenia el vici de posar-hi la maneta i n'hi ha tio que li ha tallat els dits. El pèl més dur era de traure els forns morunos, per mi el més dur, perquè com sempre feia falta gènere, calent, en calcetins se'ls posàvem a les mans per traure el taulellet fora perquè envernissar-lo, perquè sempre a l'empresa sempre anava a traçar i per això tenia que treure sempre el taulellet calent i anar-te posant una altra roba. Aquesta pregunta puc contestar jo també. Nosaltres em posàvem un mocador al cap pel pols i un baveró que mos va fer l'empresa. Però en el poble de l'Alcora ens portem baveró, és de Sanchis, és de Perruego. Dures, amb un tot dures eren els treballs. Poc de menjar i molt de treball. No eren dures, home. Ai, no, eren dures? Ara sí que, si us expliquen ara, és molt pesat el que està ara. Però nosaltres fem les deixat tan pesat. Vosaltres, però vosaltres sí. Vosaltres sí, perquè per baixar dels gèneres a la sala te posaven damunt d'una escaleta i te donen el carrillo. I el de baix tenies que acatxar-te i donar-li al de baix. I el de baix entrar-lo dins del forn.
I se pesar i després pesar, i treure el forn també, pesar, a treure el forn. El pintador. On treballava jo seria el pintador. Pues jo treballava a les premses. M'he entrat de xicotet a les premses d'ajudant i m'ha retirat a les premses d'ajudant, d'encarregat. Era molta calentor. A mi, la zona de foc està roja, però com si fos el sol. Quan fa més la lluna, de roja, on segueix, pues igual. La zona que ell entra al foc, perquè primer entra a poquet, i quan està al mig del forn, entonces és quan hi entra tota la calentor. I després ja així, ja és a poquet, perquè si no tinguera la cocció de menor a major, pues entonces decidiria fer malbé per allà. Té que anar a poquet, per aquí que per allà per la porta i a poquet vaig gelant-se. I a l'hora d'així, pues toquen una campana. Una campana no, una roda d'un cotxe, el ferro del cotxe està allí penjat i en un ferro li pegàvem pam, i la gent pues, a dinar. El propietari de la nostra fàbrica, Rosario Nebot Porcar. Rosario Nebot Porcar. No, ella no la va criar el fill, Vicente Sánchez Nebot. Ella era viuda. I quan se va acabar la Guerra Civil, pues el fill va tornar a començar a fabricar. Però antes de la Guerra Civil ja la tenien. La Guerra Civil. Jo he conegut que no n'hi havia capí. Capí en el coró.